Hola, em dic Maria, sóc artista i estic estudiant Arts Plàstiques i Disseny a Olot. Tota la vida m'ha agradat pintar i quan tenia uns 8 o 9 anys vaig descobrir l'scrapbooking i vaig començar a compartir el meu procés d'aprenentatge per YouTube i Instagram. A poc vaig anar creant una petita comunitat i he anat compartint el meu procés creatiu des de llavors. Al Niu vull donar a conèixer els petits artistes, joves i emergents que també fem art, que també val i que també fem art de qualitat. El meu projecte pel Niu és Scrap with Mary i vull fer una petita exposició amb algunes obres i coses que també són útils al dia a dia on podem incluir l'art. Doncs pot ser, per exemple, un punt de llibre, un clauer o un àlbum per col·leccionar records de viatges amb les nostres fotografies o art per penjar a la paret i decorar les nostres llars.